Doncs amb aquest llibre, Ocupemos el Mundo, el que hem volgut és explicar els elements que han caracteritzat aquesta revolta de la indignació col·lectiva. Una revolta de la indignació col·lectiva que va començar amb la primavera àrab, que també va tenir un fort impacte amb les mobilitzacions a Grècia, el poble d'Islàndia que va dir no pagar el seu deute, la rebel·lió dels indignats també aquí a casa nostra, fins que aquesta rebel·lió col·lectiva ha arribat al cor de la bèstia, als Estats Units, amb el moviment Occupy Wall Street. Aleshores, aquest és un llibre que intenta explicar les diferents cares d'aquesta revolta, caracteritzar-la, i és a la vegada un llibre explicat per persones que han participat d'aquestes experiències arreu del planeta. I per tant, doncs, us invitem a descobrir aquest llibre i per tant també a aprofundir en els perquès d'aquest fort moviment que ha dit no a pagar una crisi que no és la nostra i a descobrir i a participar també d'aquest moviment indignat que avui és més necessari que mai.